Estic una mica fart de tot això, de ser com sóc, que em prenguin el pèl, de treballar de sol a sol i total per res. Ningú pensa mai en nosaltres i la vida d'un ninot taronja és complicada, molt complicada. T'estiren, et mosseguen, t'arrosseguen, et petonegen i has de dormir amb desconeguts. No hi ha manera d'estar-se quiet, que em deixin en pau. Estic tip d'anar de mà en mà sense solta ni volta. Tip que se'm descuidin a qualsevol lloc. Tip de canviar d'amo, de prestatge, de casa. Sé que els marcians són verds, que els dolents van de negre i que els bons vesteixen de blau. Però què se suposa que som els ninots taronja? Algun dia he d'esbrinar d'on vinc i on vaig. S'ha acabat això que la gent faci el que els doni la gana amb mi. Per exemple, penjar-te d'un estenedor, així sense més ni més. Perquè, per cert, com he arribat fins aquí? Taronja, moviment continu. La primera llum que va il·luminar el primer dia del món devia ser com aquesta. Taronja. Taronja és el moment en què la nit li passa el relleu al dia. Les coses es comencen a il·luminar, la ciutat es treu les lleganyes i els carrers badallen. M'agrada la primera llum del dia, m'agrada el cel taronja, però com que les coses bones duren poc, sé que aquest moment durarà uns minuts i s'acabarà aviat. El taronja sempre dura poca estona. Fill del groc i del vermell, el taronja és un color controvertit. Sovint no el percebem com un color aïllat, sinó com un intermedi entre aquests dos colors. Per això el taronja és el color de la transició i els estats momentanis. Pensa en coses taronges que canviïn o es moguin. Una zona en construcción. Una pilota que és taronja. Per exemple, un divorci. Jo el veig taronja, perquè és caòtic en si. I és un espai de transició. Un contenidor de roba vella. El cartell d'un pis de lloguer. Un semàfor en taronja. La carretera és el lloc de pas per excel·lència i té una intensa relació d'amor-odi amb el taronja. Els cons que interrompen momentàniament el trànsit són d'aquest color. Entre el punt de partida i el d'arribada podem fer un alto o una benzinera. Gairebé segur que els nostres ulls toparan amb aquest color. També ens aturarem als peatges. Aquest breu i trist moment també és de color taronja. Els accidents i les avaries, el taronja reflectant és el rei. Les carreteres nocturnes, impossible sense taronja. Però més enllà de l'asfalt, els intermedis de la vida estan pintats d'aquest color. El taronja llampant d'una capa de mini és el pas que separa un ferro vell d'un de nou. I per transformar el ferro, s'ha de passar obligatòriament pel taronja.
De la fusta a la brasa, només hi ha un camí, el taronja del foc. Sobre el blau del mar és el color que millor es distingeix. Per això, les boies, les armilles salvavides, els braçals o les llanxes salvavides són taronges. De fet, per alguns aquest color és el pas de la mort a la vida, mentre que altres viatgen de la vida a la mort vestits amb una granota taronja. Condemnats a recórrer el corredor de la mort o presos a Guantánamo, potser tenia raó qui va dir que el taronja és el nou negre. La tardor no té donzelles i els meus cabells blancs i fins han omplert de nou la testa. La mort de les fulles és ataronjada. Arriba la tardor, la transició de la calor de l'estiu al fred de l'hivern. Els primers freds porten el winter blues. El canvi de temperatura i la falta de llum solar provoca aquest fenomen en algunes persones. És un desordre afectiu que porta a la depressió i a la tristesa. Per combatre'l, els especialistes defensen que tapar-se de taronja és una bona medicina. La carbassa, de color taronja. I la taronja, de color carbassa. La papaia ens evoca figures sexuals. I el mango. Veus com es talla el mango? I això se'n diuen mandarines de la Xina o kumquats, que es mengen sencers, amb pell i tot. Posem la taula. És important amb una taula barroca com aquesta, que tot estigui posat en ordre. No és un color de sopar, no és un color de dinar, és un color de menjar molt i una copa de vi. De primer plat, sopa de meló cantalup amb papaia. Segon plat, salmó amb una salsa de carbassa i els ous del salmó, o de la salmona, que no sabem mai si és un salmó o una salmona. I ara, unes postres del país. Taronja a la taronja. Grills de taronja, pell de taronja i taronja de la Xina. Per un berenar, barroc i taronja. Vinga, me l'he de jugar. Si he de canviar de vida, ha de ser ara. Visca la llibertat. No seria exactament la meva idea de llibertat. El taronja és un color subestimat. Sovint s'acosta al groc i al vermell i es presta a confusió. Perquè, siguem sincers, qui ha dit que la lava és vermella? O de quin color, per exemple, és un tigre? Quan pintaves un tigre, quan eres petita? Taronja. Taronja? Sí. Jo groc. De color taronja. I una guineu. Marró, fruit fort, mitjà. Vermella i groga. Taronja. La Marieta, vermella o taronja? Vermella.
Ai, naranja. Ai, naranja, això estava pensant. Les marietes catalanes són taronges. Però els irlandesos són vermells. I el caviar vermell? A ver, tenemos acá para probarlo. Naranja. Taronja. Vermell, més bé. I el pebre vermell? Súper naranja. Naranja. El pebre vermell, jo el veig vermell. Jo també el veig vermell. ¿Te das cuenta? También está mal. Es naranja. Es como decir pelirrojo. Creo que todo el problema parte de ahí. La gente dice pelirrojo y ve el color naranja, entonces a todo lo que tiene color naranja le dicen rojo. Es eso. Per cert, de quin color teniu els cabells? Jo tinc els cabells de color taronja. Vermell. Rojo. Taronja. Sí, Soy naranja. naranja. Originàriament, moltes llengües, entre elles també el català, no tenien una paraula per designar el color taronja. Per això es deia que les coses taronges eren roges o vermelles. Amb el temps, i com és de justícia, el color va tenir una paraula pròpia. Es va crear a partir del terme francès orange. Aquest mot és la suma de dues paraules, or, pels reflexos daurats del color, i narang, la paraula índia que designa aquesta fruita. El nom original s'ha mantingut intacte en molts idiomes. Orange. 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 Oranya. Orange. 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 A Europa és un color estrambòtic i cridaner, però a l'Índia és un dels colors sagrats. A part de designar la fruita, el taronja és el color de la henna, la reina de les plantes a l'Índia. Els seus habitants veuen la seva pell d'aquest color i per això és un dels colors nacionals. També és el color per excel·lència del budisme i l'espiritualitat oriental. L'hàbit budista té el color taronja perquè el Buda va portar aquest color i va explicar el seu significat dient que el taronja és el color del renunciant. La renúncia, segons el budisme, no és tant deixar de tenir coses o donar tot el que tu tens, sinó que depèn del teu estat interior. Qualsevol persona que vulgui seguir un camí espiritual, portar el color taronja amb alguna de les seves prendes, l'ha d'ajudar amb aquest dia a dia tan intens que estem seguint aquí a Occident. Així que és totalment recomanable el color taronja. Et calma i et dona positivitat. Em sembla que això s'acaba. Potser ha arribat l'hora de trobar-me amb els meus avantpassats. A ells no els va anar tan malament. Mira que bé, encara tinc alguna oportunitat de fer-me famós, com aquesta. Ya llega Pippi Landström, Victualia Rogaldina. Ya llega Pippi Landström, menuda escabechina. Aquesta noia la vaig conèixer i és rossa. I això és una perruca, pel roja. És de les nostres. Jo crec que entre la gent pel roja sempre hi ha com feeling. Perquè és complicitat, és el fet de dir, segur que ho ha passat com tu, segur que ha patit els motes. De petits em deien pastanaga. Pastanaga, pastanaga, pastanaga. Xupa-xup. Oh, mira, com la Sara Ferguson. Ketchup. Duracell, Duracell. Colores, colorado, fideo con tuco. El naranjito també. No em porto bé mai, perquè tinc el cabell roig, i això no pot ser. Sí.
Queda clar que els pèl-rojos han superat els complexos que els podria haver causat al cinema, en què els personatges masculins pèl-rojos sempre són peculiars o directament frics. Bé, i si no penseu en alguna paraula millor per definir un paio com aquest? Contràriament, una actriu pèl-roja sol ser sinònim de femme fatal, de perill i rebel·lió. Però si parlem de cinema i taronja, parlem de Stanley Kubrick. A la pel·lícula La taronja mecànica aquest color no apareix enlloc, però aquest títol recargolat té l'origen en una expressió anglesa que designa algú molt estrany. Tot té la seva explicació. En canvi, si parlem amb algun aficionat al futbol, la taronja mecànica és la selecció holandesa de futbol liderada per Johan Cruyff als 70. El taronja és el color nacional d'Holanda, perquè aquest color és l'emblema de la Casa d'Orange, la casa reial holandesa. I és que el taronja és moviment i renovació. El poble d'Ucraïna va aconseguir canviar un govern corrupte gràcies a l'anomenada Revolució Taronja. Els carrers del país es van omplir d'aquest color durant el desembre del 2004. Aquells dies, el món sencer era emocionalment taronja. Les revolucions estètiques del segle XX van arribar pintades d'aquest color. El plàstic va revolucionar el disseny industrial als 60 i als 70. I el color del plàstic era el taronja, perquè aquest color no s'associava a cap material natural. Aleshores, el taronja era el futur. Ara que el plàstic ja és multicolor, el taronja s'associa a l'estètica retro. Si volem donar un toc psicodèlic a casa nostra, el taronja serà la millor opció. És un color extravertit i pallasso. Qui es gastaria un grapat d'euros en un cotxe així? El luxe taronja no existeix. En màrqueting el fan servir les empreses que volen innovar. Una marca taronja no pot ser conservadora. Per això, hi ha bancs de nova creació que l'adopten. Companyies aèries de baix cost. O empreses de telecomunicacions. Amena i Wanadu es converteixen en una cosa més gran, una cosa diferent, una cosa nova. Orange. Si algú vol anar d'enrotllat per la vida i captar consumidors joves, el taronja és un bon camí. Si haguéssiu de canviar el logo d'Apple, quin escolliríeu? El naranja. No, jo el verde. I el naranja, no sé. Jo verd no ho faria segur, perquè és massa evident, no? Perquè associes la poma al color verd. El més trencador, al color taronja. Quina beguda prendríeu després de fer esport? Jo, abans i després, i sempre el taronja. El blau no me'l veuria mai. Si t'hi fixes, no hi ha res a la natura de color blau que sigui comestible. Bueno, per això, interessant. Ara què passa? Per mi fastigós, no? Estem, no? Cadascú té... No, gràcies. Quin d'aquests ous té més bon gust? El huevo naranja. Sí, el naranja. La costumbre de ver los naranjas. I d'aquestes piles, quines creieu que duren més? La taronja. La taronja. Per mi és energia pura. Color taronja és energia i vitalitat. El taronja és el color de l'energia. Per això és a les capses de vitamines i als envasos de barres energètiques. És el color de molts cables d'electricitat. L'identificador del botà.
I no imaginem un coet enlairant-se sense el taronja pel mig. Tot allò que és inflamable es vesteix d'aquest color. Si la primera llum del món va ser taronja, bé podria ser l'última. Si tot això ho fa l'home civilitzat, potser té sentit ser un ninot.